Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. El director de Territori a les Terres de l'Ebre, Miquel Alonso, ha garantit que les línies R15 i R16 no quedaran fora del traspàs integral de les rodalies que han acordat el govern espanyol i la Generalitat. Tot i que en un primer moment tothom va donar per fet que les línies ebrenques havien quedat fora de l'acord, Alonso ha reiterat que també s'hi actuarà per millorar la línia de Móra la Nova, així com la de Tortosa, Llull i Ulldecona. No quedem fora. Ho hem dit del primer dia. Tots els trens, totes les vies, tots els recursos. I això és el que hem negociat i això és el que tindrem. Una altra cosa és que hagués sortit a diversos mitjans, no?, que la R1, la R2, la R3, la R4, que són les línies de l'àmbit metropolità, que són les que tenen més usuaris, s'hagin ficat davant del foco, no?, perquè quan sentim hi ha problemes a Rodalies, diràs que tots tenim el cap a l'àrea metropolitana, però tindre problemes a la mitja distància, que també nosaltres hem considerat que això també és Rodalies, la R15, la R16, també n'hi han de problemes. I, per tant, baix cap concepte se poden quedar fora ni s'han quedat fora. Nosaltres el que tenim previst és estudiar-ho tot de conjunt. Això és una cosa molt complexa. Baix cap concepte ni la R15 ni la R16 es queden fora d'aquest traspàs de Rodalies ni de les intervencions que puguen hi haure. Això vagi per davant. També quan ha mobilitat, Alonso ha detallat que Territori ha adequat la connexió amb bus entre Tortosa i Gandesa als horaris dels estudiants. A més, el departament també ha posat en funcionament un bus entre Arnes i Pinell de Brai que facilita la intermodalitat amb la capital del Baix Ebre. Unes millores que recentment també s'han fet a Santa Bàrbara i al Perelló. En aquestes deficiències que teníem, aquí és una qüestió més d'horari, ajustar aquests horaris perquè la gent pugui arribar bé, els estudiants puguin arribar bé a l'hora d'entrada de l'institut i de l'escola agrària, en aquest cas de Gandesa, i també reforcem en una expedició nova, un bus nou, que ens ajudarà també a enllaçar la gent que baixa de Gandesa pugui vindre a Tortosa i enllaçar en els que van a Barcelona. En definitiva, és millorar el que ja tenim. Durant tot aquest any ens hem estat dedicant a veure aquestes disfuncionalitats que teníem en els horaris i el que fem és, a poc a poc, no?, i en la mesura que anem podent, anem arreglant totes aquestes peticions que al final són demandes que fa la gent i és la nostra raó de ser. D'altra banda, Alonso ha dit que els treballs del Pla Director Urbanístic per ampliar el polígon Catalunya Sud van pel bon camí. De la mateixa manera, el director de Territori ha explicat que la setmana passada van reunir-se amb l'alcalde de l'Aldea per tirar endavant conjuntament el projecte de l'estació d'autobusos. Aquí hem d'evitar de totes que els ajuntaments, cada un faci la seva guerra, cada un faci la seva pròpia planificació, cada un vulgui fer les seues pròpies... No. Necessitem tindre una estratègia comú, consensuada. Consens, jo penso que ha de ser la paraula en aquests temes, i això ho vam parlar la setmana passada en l'alcalde. Vam posar quines possibilitats teníem damunt la taula, les possibilitats que tenia la Generalitat i les possibilitats que tenia l'Ajuntament, i estic convençut que trobarem com fer-ho, perquè l'estació intermodal de busos de l'Aldea és un projecte que és imprescindible i que hem d'abordar. I l'abordarem o bé des de l'òptica de la Generalitat o bé des de l'òptica de l'Ajuntament, però estic convençut que això confluirà i aquí ens hi trobarem i ho la tirarem endavant perquè treballarem conjuntament. Finalment, Alonso també s'ha referit a la idoneïtat urbanística dels terrenys per construir el nou hospital a Tortosa. Així ha dit que ara per ara els terrenys són inundables segons el reglament del flux preferent, però que són l'Ajuntament i la CHE els que han de fer la feina per desencallar el problema de la inundabilitat i que Urbanisme només farà un informe. Està escrit el que diuen que es necessita per a construir un element molt vulnerable com pot ser un hospital en una zona inundable. Que és una zona inundable és evident, vull dir, és evident, només cal baixar-te la cartografia per mirar que és una zona inundable. Que és inundable pràcticament tota Tortosa, és evident, estem parlant d'evidències. Això significa que es pot fer, que no es pot fer? Bueno, és aquí on està el valor també de la política i de fer política de cara al ciutadà. Això ho hem de tindre en compte. S'ha de complir el que diuen les normes. I les normes, el punt primer que diuen que és?
has d'estar dins del règim especial. Tortosa està dins del règim especial? No ho està. Per tant, primer l'1. Una vegada que haguéssim abordat l'1, abordarem el 2, que és donar compliment a tot el que demana la CHE.